En aquest vídeo tutorial descobrirem com treballar amb recursos de tipus material per tal de combinar-los amb els humans. Fixeu-vos en l'exemple, tenim una tasca que és pintar una habitació de casa, la Marta vol pintar una habitació de casa seva, i per fer-ho a banda de les seves pròpies hores de feina i de diversos estris que ara tampoc no entrarem en detallar, necessita pintura. Així que vol comptabilitzar aquest recurs material, que és la pintura, dins de la seva planificació. Per fer-ho, el que farem serà comptabilitzar per descomptat aquesta pintura com un recurs, així que ens n'anem a la cinta recursos, i a banda dels recursos humans acabarem col·locant aquí també la pintura. I el que podem fer és pensar en pots de pintura, perquè és el que comprarem, pots de pintura, tants com ens facin falta. Els pots de pintura els treballarem com a recurs de tipus material, així que a la columna tipo haurem de canviar trabajo per material. I si anem més cap a la dreta, finalment podrem també col·locar-li un preu a cadascun d'aquests pots de pintura, que podria estar al voltant dels 25 euros. Fixeu-vos la diferència d'aquesta tassa estàndard d'aquest recurs material amb les tasses estàndards dels recursos humans. Les tasses estàndards dels recursos humans van a tant l'hora, perquè són per hora de feina, 20 euros l'hora, 40 euros l'hora, el que sigui. En canvi, aquesta aquí, els materials, no es treballen per hora per descomptat, sinó que es treballen per unitats. Hem parlat de pots de pintura, doncs cada pot de pintura val 25 euros. I ara què ens toca fer? Perquè això no s'ha acabat pas. Aquí simplement li estem dient que disposem o que farem servir pots de pintura, però ens fa falta assignar-los a la tasca. I per tant ens n'anem a la cinta Tarea, Gantt, tornem a la nostra tasca habitual i aquí, en la última columna de la dreta, a banda dels recursos humans que s'encarreguin, a banda de la Marta, podem afegir-hi, policoma, pots, pintura. Això el que està fent és col·locar un pot de pintura, només una unitat d'aquest recurs material, pots de pintura. Però és veritat que ja està assignat, com si diguéssim, en el recurs. Què ens fa falta aquí? Ens fa falta matitzar les unitats. La Marta ha necessitat, per exemple, per fer aquesta pintada de la seva habitació, 5 pots de pintura. Doncs en algun lloc li haurem de dir aquestes 5 unitats, perquè ara de moment només n'està comptabilitzant una. Per fer-ho, el que hem de fer és el següent. Marquem aquesta tasca, simplement seleccionada, i a la cinta Tarea trobareu una icona que es diu Assignar recursos. Quan marquem Assignar recursos, ens apareix aquesta finestreta que es solapa en l'anterior i per tant podem veure en la tasca que tenim seleccionada quins recursos estan assignats. En aquest cas la Marta al 100%, és un recurs humà, de treball, i els pots de pintura que en aquest cas, com dèiem, només hi ha assignat una sola unitat. És aquí, per tant, on simplement cal venir, esborrar aquest 1 i col·locar-li un 5. Ja tenim 5 pots de pintura, com podeu comprovar fins i tot en el diagrama de Gantt ens ho explica, i per tant ja podem sortir sense cap problema. A partir d'aquest moment tenim assignat 5 pots de pintura més les hores de feina de la Marta. Per tant, aquests costos, aquests 25 euros multiplicats per 5, aquests 125 euros que m'he gastat en pintura, també quedaran reflectits en la nostra planificació a banda de tots els altres costos que es derivin d'altres materials, de recursos humans, etc. Així de senzill. Per tant, per resumir, es tracta de, primer de tot, donar-lo d'alta com a recurs, posar-li un preu unitari en aquest cas, i de tornada al diagrama de Gantt, en la seva tasca, assignar-lo i matitzar després amb la icona del assignar recursos les unitats que volem afegir, siguin 5 o siguin 10. I amb això tenim els recursos materials assignats.